Hem anat per feina. Amb aquesta frase resumeix Ricard Gili el seu primer any al capdavant de l'Ajuntament de Riudoms. El 17 de juny de 2023, un nou govern format íntegrament per membres d'Esquerra Republicana prenia possessió, trencant amb la ratxa històrica dels ara anomenats Junts. L'actual alcalde assegura que, malgrat haver entrat nous al consistori, des d'un primer moment van treballar per posar Riudoms al dia, amb reptes i estratègies que des del mateix govern es van posar tot just a entrar. Per exemple, una mostra que el Batlle ha volgut posar sobre la taula és l'arribada d'una subvenció amb més de 500.000 euros per canviar canonades d'aigua a la urbanització Molí d'en Marc, una fita que descriu com a històrica i que també ve acompanyada de nombroses actuacions esprement al màxim el personal del consistori. Aquestes dues subvencions que acabem d'aconseguir de més de 500.000 euros no s'han aconseguit mai. Mai s'ha canviat 4 quilòmetres i mig de canonades de cop, això és el que farem al Molí d'en Marc. Crec que això és innovador, és nou, no s'havia fet mai. Nosaltres vam insistir, posar Riudoms al dia, la gent ho està veient. Les actuacions que fem posant la brigada al límit, gestionant-la molt bé, que hem tingut capacitat de fer la plaça i que tenim capacitat de fer en molts altres carrers de Riudoms. I tot això és nou i no es feia. Aquests resultats arriben un any després de l'arribada del nou govern a l'Ajuntament de Riudoms, però l'alcalde també ha volgut remarcar que des del primer dia van voler fer notar la seva marca, per exemple, amb el gir i la nova mirada de la Fira de l'Avellana. Nosaltres sabem com conservar